Avui us ofereixo la segona píndola d'aquests vídeos de història i de cultura que estem realitzant amb el centre. Concretament us parlaré de l'antic hospital de la Santa Creu de Barcelona. Per entendre els orígens d'aquesta institució medieval, ens hem de situar a finals del segle XIV. En aquest moment, Barcelona, que és el cor de la corona catalano-aragonesa, ja tindrà uns 30.000 habitants aproximadament i, per tant, els diversos hospitals que té han anat quedant petits i obsolets per acollir els centenars o fins i tot milers de malalts pobres que hi hauria a la ciutat. És per això que el Consell de Cent i el capítol de la Catedral de Barcelona decideixen el 1401 construir un nou hospital fusionant els antics hospitals que ja existirien. Aquest projecte es concreta en l'Hospital de la Santa Creu, que tindrà la seva seu al Raval, una zona que en aquell moment encara no estava gaire poblada. Aquest nou edifici, que serà de tipus gòtic, s'articula entorn a un pati central porxat, al qual es van obrint les diverses ales on s'allotjaran els malalts. Al segle XVI es realitza la façana que toca al carrer Hospital, que de fet agafa el nom de l'Hospital de la Santa Creu, i també es realitzen les escales que pugen des del pati cap als nivells superiors de l'estructura, i al segle XVII s'afegeix un recinte annex que serà la casa de convalescència i serà el lloc on estaran els malalts que requereixen un temps d'hospitalització més llarg. Al segle XVIII, davant de la casa de convalescència, s'hi posa la seu del Col·legi de Cirurgia, que temps més tard esdevindrà la Reial Acadèmia de Medicina. Per tant, aquesta estructura hospitalària funciona des del 1401 fins a principis del segle XX ininterrompudament durant 5 segles. És en aquest moment, a principis del segle XX, quan ja es veu que l'Hospital de la Santa Creu s'ha anat quedant petit per una ciutat que ha arribat als 500.000 habitants, no acaba de complir els criteris higiènics de l'època i a més es troba en un barri que s'està degradant. És per això que es decideix buscar-li una nova ubicació. En aquest moment, el banquer Pau Gil deixa en testament una suma bastant important de diners per construir un nou hospital per Barcelona. I per tant s'ajunten els dos factors. Finalment, l'Hospital de la Santa Creu rep aquests diners dels marmessors de Pau Gil i realitza el seu nou recinte hospitalari a la zona del que serà l'Hospital de Sant Pau, que de fet agafa el nom també del banquer que havia posat els diners per testament per realitzar aquest nou hospital. L'encàrrec del nou recinte hospitalari serà donat a Domènech i Muntaner, un arquitecte que en aquest moment ja és força prestigiós i que planteja l'hospital com a una ciutat hospitalària amb nombrosos pavellons per acollir els malalts segons el tipus de malaltia que tenien, amb un jardí a la part central que servís per reconfortar aquests malalts durant la seva estada. Si bé l'Hospital de Sant Pau i de la Santa Creu entra en funcionament el 1916, l'antic hospital medieval segueix operatiu fins al 1929. Llavors, el 1929 ja es produeix el trasllat definitiu a l'Hospital de Sant Pau i, per tant, aquell recinte queda buit i és el moment en el qual l'Institut d'Estudis Catalans es trasllada a la casa de convalescència i es planteja que el que és el recinte de l'antic hospital de la Santa Creu acollir la Biblioteca de Catalunya. Aquest projecte ja no es materialitza fins al 1940, passada la guerra. Avui dia, l'Hospital de Sant Pau és Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO i des del 2009 el recinte hospitalari ja no es troba pròpiament en el que avui dia podem visitar com a monument, sinó que es va traslladar a l'altra banda dels terrenys previstos per la construcció de l'hospital i que van quedar per construir. És el lloc en el qual es va realitzar aquest nou complex hospitalari
que és el que funciona avui dia. Bé, doncs espero que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem aviat. Salut i molta força!